you think if they played in the NBA, they would be a competitive team, if they could win lots of games? No. No, they couldn't. They played really well tonight, but no, they're not up to the competition that we face night in and night out. And that's not taking anything away from them. The physicality of our game, the size of our players, so those are the things that night in and night out are very difficult to contest with. El partit va començar amb un duel anotador entre Joan Carles Navarro i Pau Gasol. El santfeliuenc deixa anar aquí la seva característica bomba, mentre que el Sant Boià va fer 12 dels primers 20 punts del seu equip. El partit va ser dur. Navarro empenya Artest. Navarro protesta airadament una decisió arbitral fins que es guanya una tècnica. Michael, que se les havia hagut amb Artest, s'enganxa ni més ni menys que amb Kobe Bryant. Saltaven les espurnes. Sí, muy duro, ¿eh? Muy duro, ¿verdad? Sí. Barça es el más duro equipo en todo el mundo, seguro. Segona part, el Barça fa la millor jugada de tot el partit, que acaba amb esmaixada de Vázquez. Una jugada que els locutors americans van viure d'aquesta manera. Oh, nice. Oh, how about that pass? La rèplica la fa Pau Gasol amb aquesta sensacional internada. Pau va fer 25 punts, però els catalans van capgirar un partit que se'ls havia posat molt difícil en el tram final per acabar vencent 92-88.